Viva, bona tarda a tothom. Gràcies per voler ser aquí a acompanyar-nos en aquest acte que organitza el PEN català amb motiu de la diada de l'escriptor empresonat, que de fet era ahir el 15 de novembre que es celebra, però que els actes de commemoració avui d'alguna manera culminen amb aquest acte al carrer que us volem oferir. El que veureu tot seguit són dues accions bàsicament enllaçades a càrrec dels alumnes de l'Institut del Teatre, de Gest i de text respectivament, accions dirigides pels seus professors Toni Gómez i el Joan Cussó, que estan per aquí, i us deixo tot seguit amb la presidenta de la Carme Arenas, que us dirà unes quantes paraules per dir-vos més que res a motiu de què concretament el PEN organitza aquesta diada. Moltes gràcies i que gaudiu de l'espectacle. Gràcies per ser-hi. No us moveu, que després ve el plat fort. Moltes gràcies, bona nit, per acompanyar-nos en aquestes accions que fem per commemorar el Dia Internacional de l'Escriptor Empresonat, que el PEN, diríem, va instituir de fa uns anys i que, malauradament, hem de continuar commemorant perquè contínuament al món els escriptors són víctimes d'assetjament, de persecució, d'empresonament i fins i tot d'assassinats, com veiem cada dia en els diaris i en els noticiaris. Per tant, volem sensibilitzar la població que el dret a la llibertat d'expressió, que és el primer dret i el dret fonamental de tots els drets humans, continua sent violat no solament pels poders, diríem, absoluts, sinó també moltes vegades pels poders democràtics. El PEN Internacional és una organització que té seus a tot el món i que vetlla pel mutu coneixement entre literatures, però també vetlla sobretot és un organisme vigilant per garantir la llibertat d'expressió, sobretot en el món de l'escriptura. Tots els creadors, tothom necessita ser lliure, però els creadors sense llibertat no poden crear. Per tant, nosaltres treballem en aquest àmbit de l'escriptura sent molt conscients que la repressió s'exerceix en general. Només en dades del PEN Internacional, només durant els 6 primers mesos de l'any tenim coneixement, que vol dir que no són pas tots els casos, de 500 casos d'escriptors o bé perseguits, o bé torturats, o bé empresonats i alguns d'ells assassinats. Per tant, convé que tothom sigui conscient que cal reivindicar la llibertat d'expressió i que com a humans, si no som lliures, no som absolutament res. Moltes gràcies per acompanyar-nos i espero que gaudiu d'aquestes dues accions i que ens pugueu acompanyar a l'última acció que farem just després al capdavall de les Rambles i també, si teniu més temps, que ens acompanyeu en una taula rodona que farem a Arc Santa Mònica on debatrem sobre els límits de la llibertat d'expressió. Val a dir que com a presidenta del PEN vull agrair d'una manera, diríem, molt sincera i tot l'esforç i la dedicació que tots els professors de l'Institut del Teatre, Carme Callol, Toni Gómez, Joan Cussó i Neus Fernández han posat i han fet possible totes aquestes accions. Tots els alumnes que d'una manera desinteressada hi estan col·laborant, d'una manera especial, diríem, també la Berta Vidal i la Catalina Florit, que acaben d'actuar amb nosaltres i que ara no ens podran acompanyar. Per tant, diríem moltes gràcies a tothom per ser aquí i us convidem a reflexionar sobre aquest aspecte. Moltes gràcies.